Avui recordem 5 artistes catalans nascuts un 7 d'agost. Josep Aragall i Blancha, 1889 Barcelona. Pintor, ceramista, il·lustrador, poeta i teòric de l'art, considerat una de les grans figures del noucentisme. Va contribuir decisivament a la renovació artística i cultural de Catalunya. Alfred Opisso i Cardona, 1907 Barcelona. Pintor conegut per la seva tècnica refinada i els seus dibuixos de gran precisió. La seva obra retrata escenes de la vida quotidiana, cavalls i paisatges amb una clara influència del modernisme català. Ramon Llobet i Miserol, 1917 Barcelona. Pintor que va dedicar bona part de la seva obra a paisatges, coloms i escenes de serenitat quotidiana. Les seves pintures destaquen per la sensibilitat i la senzillesa de les composicions. Josep Baules i Requesens, 1921 Santa Coloma de Farners. Pintor paisatgista reconegut per les seves representacions sintetitzades i elegants de la natura. Va destacar especialment pels paisatges àrids i oberts de la península. Miquel Morell i Cubes, 1923 Granollers. Escultor estretament vinculat a Mallorca i a l'avantguarda balear de postguerra. La seva obra es caracteritza per un figurativisme essencial i per una destacada producció en escultura i imatgeria religiosa.